La millor manera de sortir de la crisi és tenir feina. Per això, des de Junts per Sant Vicenç, ja vam treballar amb la voluntat de que empreses vinguessin i s'instal·lessin a Sant Vicenç. És el cas d'aquest espai que fa anys que està en una situació molt degradada i que vam comprometre l'empresa Esteve Ibèrica del ram de la logística alimentària perquè vingui i s'instal·li aquí al nostre municipi i doni feina als vicentins i vicentines. Per això ens sorprèn que el govern actual vagi a Cans a buscar inversions i, en canvi, posi en risc una inversió que és aquesta que us explico, que ja estava compromesa i que ha estat a punt d'anar a un altre municipi. Una altra qüestió molt important i que tampoc no s'ha de perdre és el desdoblament de l'accés de l'A2 amb la rotonda de les Ovelletes, també una inversió compromesa amb el Ministeri i que de moment no veiem que s'estigui executant. Això donaria major connectivitat, facilitat de connexió de Sant Vicenç amb l'àrea metropolitana, permetria millorar el dinamisme de la nostra ciutat i projectar-la al futur com una ciutat de primera, que és el que volem tots els vicentins i vicentines.